Fisher s'ha presentat els comptes anuals corresponents al 2021. El resultat ha estat positiu, amb una xifra de més de 333.000 euros. El volum de negocis ha augmentat un 20% respecte al 2020. S'ha de dir que hem tancat l'exercici amb un resultat positiu de 333.000 euros, que d'aquests 333.000 euros de resultat positiu hi ha una incidència directa també amb els ingressos que vam rebre de la Seguretat Social que provenen de la tramitació que es va fer de l'ERTO en el 2020 i que l'import net de la xifra de negocis s'ha vist incrementat en més d'un 20%, passant dels 5.900.000 euros de l'any 2020 als 7.284.000 euros d'aquest exercici. S'han fet inversions per un valor d'1.270.000 euros. Gairebé la meitat s'ha destinat a la reposició de serveis del carrer Vilafant i 244.000 euros a millores d'enllumenat a la ciutat. Volem més inversions per millorar la qualitat de vida dels figuerencs i les figuerenques i creiem en lo important que és l'empresa pública Fisersa, una empresa a la qual li volem fer tot el reconeixement. Volem que la ciutat la conegui i la reconegui com una eina més que tenim des de l'Ajuntament, però també els propis ciutadans, per generar molt més benestar en el seu cas i generar molta més qualitat de vida. Aquest govern creu en l'empresa pública i avui, i en la gestió directa, això que era una declaració de principis, al principi del mandat, avui es tradueix en la presentació d'uns beneficis de 333.000 euros. Ens hem de remuntar fins a l'any 2014 per trobar una magnitud semblant de 280.000 euros de beneficis. La resta d'anys doncs, eren 88 el 15, 53, 53, 28, 150.000 el 19 ja, 104.000 i ara 333.000. Amb l'entrada del nou any 2022, Fisersa ha assumit el servei de neteja viària de la ciutat.